perquè clar, estem vivint moments en els que sembla que la prioritat només és guanyar diners i potser nosaltres pensem d'una altra manera, no, potser no, pensem d'una altra manera directament. Sí, perquè sí, parece que és més fàcil. El 2015 vam inaugurar les vivendes de les llars del seminari. La primera part del projecte social que va començar el Bisbe Píriz era donar una vivenda digna a persones que tenien problemes, ja s'havia complert aquest somni, i ara el segon era aconseguir tancar el cercle donant-los un lloc de feina. És la capacitat que podem de demostrar que fer un treball digne és possible. Me da la oportunitat de poder vivir dignamente, que ya lo estoy haciendo viviendo en las llars, pero dar un poco más de comodidad y satisfacción a mi familia. Volíem fer un projecte que fos una mica d'acord a la filosofia de les llars i de la Fundació Entre Tots i per a la Vida de Tothom. Llavors vam decidir que tingués una vessant ecològica absoluta, és a dir, emissions de CO2 zero absoluta, amb la qual hem decidit que els vehicles siguin elèctrics, o bé una bicicleta, o ho fem caminant, però evidentment nosaltres no contaminarem amb la nostra feina de repartiment. Igual que les llars del seminari també té un període per poder viure, doncs el contracte d'inserció social són 3 anys. Nosaltres esperem que aquests 3 anys aprenguin i es donin compte i se puguin integrar al mercat laboral, i seria el somni que marxessin perquè tenen unes altres activitats, perquè han trobat una altra feina o perquè volen crear el seu propi espai laboral i que podem afegir més persones que estiguin en aquesta circumstància. Però després, 2-3 anys, quan se acaba el nostre contracte, tenemos plan, por ejemplo, a abrir un negocio pequeño, por ejemplo, una tienda de frutería, algo así, porque tenemos ya claro plan que en futuro vamos a abrir algo para mejorar nuestra vida, la vida de los niños.